I si us dic que les xarxes socials que feu servir cada dia poden estar manipulant la vostra idea de la realitat? No és cap exageració. Els programes d'intel·ligència artificial que fan funcionar aquestes plataformes estan fets per tenir-vos enganxats tanta estona com puguin. Com ho fan? Mirant cada cosa que feu, els vostres m'agrada, els vídeos que mireu, les publicacions que compartiu. Amb això us ensenyen coses fetes a mida que sembla us milloren l'experiència. Però, què passa si aquestes coses només us fan creure més el que ja penseu? Aquí és on entren les cambres d'eco. Són llocs digitals on sempre veieu informació que us diu que teniu raó, mentre que les altres opinions, o les més complicades, queden amagades. És com viure en una bombolla, on només sents el que vols sentir. Aquests programes no només creen aquestes cambres d'eco, també poden fer córrer notícies falses. Penseu-hi una mica. Estan fets per cridar l'atenció, costi el que costi. I què crida més l'atenció que les coses exagerades o extremes? Exacte. A més, amb coses com els deepfakes, que poden crear vídeos falsos que semblen totalment reals, el problema encara és més greu. Les cambres d'eco són més perilloses quan tenen aquestes coses falses. És com un cercle. Més atenció vol dir més coses que creen discussions. I això fa que hi hagi més atenció. I així, sense voler, podem acabar en un món d'informació falsa, cada cop més lluny de la realitat de veritat, que és molt més complicada.